universitat! Fora els Mossos! A la universitat! Fora els Mossos! A la universitat! No deixa passar. A la universitat! ¡Perros, guardianes del orden y la ley! ¡Asesinos a sueldo! ¡Abuso de poder! Bolonya s'imposa a cops de porra! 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 Baixa, baixa, que s'ha despenjat una mica de dalt. Vamos, que ja m'ho ¿Qué pasa, Marta? De puta! Policia, no! Bolonya va bé perquè qui té calés! Bolonya va bé perquè qui té calés! Bolonya va bé perquè qui té calés! I què diran? Què diran? No Bolonya, no Bolonya! Què farem? Què farem?